Sant Andreu. La memòria de la ciutat. Passeja i es pren un cafè pels barris del districte de Sant Andreu. Caràcter tradicional i sentiment de poble, que s'amaga entre els carrers antics i empedrats, les places porxades i els comerços centenaris. S'hi amaguen restes romanes i s'hi poden descobrir masies sòlides que parlen d'un passat rural, de pobles que es van convertir en nucli urbà i que van acabar sent part de la gran Barcelona actual. Però és també un passat industrial que es recupera per la ciutat en forma de parcs i centres culturals. A través de la Serra que us proposem, ens aproparem a llocs emblemàtics dels barris que conformen el districte de Sant Andreu des de diversos punts de vista. Una passejada pel nucli antic de Sant Andreu ens portarà pels seus carrers antics, amb exemples d'arquitectura modernista i d'antigues fàbriques. El recorregut sobre el patrimoni industrial i arquitectònic ens farà partícips del passat obrer del districte, les condicions de vida a l'època i les formes d'associacionisme obrer, espais industrials que transformen els seus usos per reconvertir-se en centres culturals i artístics i en espais verds. L'itinerari de la memòria històrica fa un recorregut pels barris de Trinitat Vella, Bon Pastor, Congrés, La Sagrera i Sant Andreu, espais que han estat escenaris del seu passat històric, des de la Setmana Tràgica, la Segona República, la Guerra Civil, fins als anys del franquisme. La visita guiada de la Ruta de l'Art Sacre ens obrirà les portes de tres parròquies que tresoren memòries de la història. Ens mostraran pintures dels seus murs interiors, així com magnífics mosaics amb sanefes i dibuixos geomètrics al paviment, obra d'un jove Antoni Gaudí. Per conèixer els comerços singulars de Sant Andreu, proposem un recorregut guiat que permeti al visitant entrar dins els establiments històrics del barri i sentir-ne les històries per boca dels propis protagonistes. Al barri del Congrés anirem de la mà de l'itinerari indià, que ens mostra les seves cases d'estil colonial i les places amb noms evocadors del món caribeny. Jardins, parcs i vies d'aigua és una altra de les rutes que ressegueix aquells punts d'interès vinculats a l'aigua, així com els seus espais verds, que estan estretament vinculats a les canalitzacions i el repartiment d'aigua. Llocs idonis per passejar i gaudir de la natura i del paisatge sense sortir de la ciutat.